Sembla l'escena una meravellosa reunió familiar, tranquil·la i harmoniosa. A que sí? Soc en Gràcia, la parenta pobra i dona poc instruïda, segons ells, clar, perquè ells són savis, molt savis, i tristos, molt tristos també. Han creat el seu propi món, un círcul tancat on només uns pocs privilegiats poden accedir. Gent que, com ells, també ha tancat les portes a l'alegria, a la il·lusió, a l'amor. Miren, miren que bonica. És jove, tendra, dolça i infeliç. No és una llàstima? Vull aclarir que tot això ja ha passat, que sóc la narradora d'uns fets que van ocórrer fa un temps. Una miqueta més de tila, Tomàs? No. Vaja, que no et farà mal? T'he dit que no. Quan la tila es pren sense mesura, és un vici com qualsevol altre. És veritat, un pot tornar-se pilòman. Vols que te posi el coixí? No encara. Sí? Que no vas a fer la cesta? La vida ja és una cesta trista per esperar la gran dormida. Bé, què vulguis. Sembla que no tens motius per a queixar-te, Tomàs. No, però si vaig elegir esta classe de doctrina, no puc ara canviar-la per 4 satisfaccions domèstiques. I ser catedràtic d'una ciutat important no és una gran satisfacció? No. Pot ser una ciutat important, però al papà i a mi no ens agrada. Ell la troba trista i jo insípida. El papà la troba trista per l'escola a la que ell pertany. Però és una ciutat moral, una ciutat plural. I històrica. Marcela, tu ja saps que tenim muralles romanes, ruïnes, temple romànic, finestres gòtiques i altres meravelles. I diversions. No sé de què te pots queixar. La música toca cada dijous. I quines peces. Lo més clàssic. Sí, la matxitxa. La matxitxa clàssica, naturalment. I què me dius d'eixe mercat i d'eixe passeig amb les cadiretes de Reixeta? I de les reunions de la marquesa. Però si no anem! Perquè som muntanals. Jo a la teua edat només havia vist el món dels llibres. Del món real, res. Jo encara no l'he vist. Ni ganes. Pues jo que l'he vist te puc respondre que el món és un caos, un manicomi, un centre de corrupció. Doncs jo voldria així, anar a altres ciutats. La tia Júlia em va prometre que quan vinguera em deixaria anar amb ella. La tia Júlia? Hem de tindre-la ací, a casa? Si bé com ha dit, naturalment que sí. És tota una gran senyora. Moral, serietat, coneixements.
té una cultura vastíssima. Clar que, casada amb el meu germà, per força ha de ser molt correcta. Jo no la deixaria vindre. Les dones són una plaga. No totes, Plini? Totes són uns espírits patògens. Jo tampoc les puc sofrir. Ni ningú que tinga cervell. T'he dit que hi ha de tot, Tomàs. Preparem les lectures per esta vesprada. Bé, no parlem de coses ínfimes. Qui ha de vindre avui a les lectures del dissabte? Ja ho saps. Doña Severa, la catedràtica de retòrica, que ha escrit una obra molt nombrosa sobre les croades. 2 toms de 600 pàgines. La teua literata mare, que continuarà el seu estudi, jo que continuaré el meu, i el senyor Pasqual, que escoltarà. Ah, i també vindrà el doctor Dalmau. Però ell no vindrà per a llegir. Ja saps tu per què vindrà, Marcela. Doncs per mi ja pot tornar-se, perquè ja els he dit que jo no el vull. Però com s'entén això de que no el vols? Si és tot un doctor. I no dels que curen malalts, no, de laboratori. Si tu sabi si renegues... No és que renegue, és que no el vull, és gens. Sí, doncs ja t'agradarà quan et cases, dona. Mira, el físic es passa en el temps. El que has de mirar és la moral, l'ètica, els coneixements. Què et penses? Que a mi m'agradava el teu pare quan ens vam casar? Mira, si l'hagués tingut que mirar com a home, encara seria fadrina. Clar que sí. Com a home era raquític, estret i mal proporcionat. Però jo en el fons vaig veure que era un savi sencer. Jo, a la vostra mare, també la vaig trobar molt pensadora. Més pensadora que guapa. Potser exageres un poquet, Tomàs. No, de guapa no abusaves. Doncs per a mi, jo vull un jove guapo. Un ninot simpàtic. Un home, vull dir, un verdader home. I què saps tu de la raça humana? Més que tu. No discutiu. Amb la teua afició per l'estudi, si no t'hagueren obligat a estudiar, series analfabeta. Què dic analfabeta? Entropomorfa. No tant. No saps parlar més que d'amor, de sentiments i de bestieses. I tu? Tu dius besties a l'amor? Sí, és el que ens fa semblant amb els animals. Bé, no discutiu. Sabeu el que diu Schopenhauer sobre l'amor? Ni ganes. Schopenhauer diu que l'amor és només una excusa per a la reproducció de l'espècie. Doncs jo em vull casar amb un jove guapo. I a mi no m'importa el que digui Schopenhauer. Així, si el veuen de la meva part, li poden dir que... Marcela. Plini, ha sigut molt dur en Marcela. El que deia abans. Ara vaig a obrir la porta al doctor Dalmau. Eixe savi tan fastigós per a la meva xiqueta Marcela. Bona vesprada! Bona vesprada. He sentit que discutien. Ara que de la discussió és la llum. Don Tomàs, bona vesprada. Doctor Dalmau, Senyora. Què tal, col·lega? Com va? estàvem discutint en família sobre l'amor. De què? Sobre l'amor. Ah, l'amor! Tema antiquat. Però tema. L'amor, segons els savis, és un excés de nutrició. Així no jo estic jo més tranquil. Però quina cosa més curiosa, doctor Dalmau. La nutrició de les forces, vull dir. Ah, Ja sabem vostè que quan més forces, més amor. Així els homes es declaren i van a parar al matrimoni. que curiosa, eh? I més funesta, quina cosa més funesta. Mira, ja s'han acabat aquells temps en què parlaven de l'amor com una malaltia del cor. Ah, El cor és un motor, un repartidor, una
veure, doctor Dalmau, les teories. Prengue seient. I continuem parlant, que és molt interessant. Jo estic estudiant la vacuna i el dia que trobe el microbi inocularé el no enamorar-se. Ara tinc vacunat a un mico i estic segur que tindré èxit. Bravo! I digue'm, quina símptomes té el mico? Està trist. Plini, això és que encara està enamorat. Potser rebaixi els aliments i segur es curarà. I pensar, doctor Dalmau, que en la meva època tan sols es curaven casant-nos. I ara també, doña Gertrudis, i ara també. Ah, Ja sap vostè que jo estic per casar-me. A més, és per això que he vingut. Això és el que vam fer nosaltres, sí, fa temps. Casar. Això sí, en una família poc nombrosa. Les espècies inferiors són les que més es reproduïssin. Jo no vull ser inferior i tindré només que 2 fills, una de cada sexe. igual que nosaltres, doctor. Tenim un fill i una filla. Ja, sí, jo ja ho sé que són vostès una família molt culta, honesta i amena. Sobretot, amena. Crec que seria difícil trobar-se un altre igual. Moltes gràcies, doctor, moltes gràcies. És justícia? No, el que pot dir vostè és que sí, tots pensem. Tomàs amb la càtedra, Plini en el laboratori. I jo escrivim per a les revistes científiques i culturals. Som gent molt pensadora. Molt. I la xica? La xica l'hem educada en el millor mètode. Sí, doctor. Mire, ciència, anàlisi, estudi... Però com que és jove, encara es fa il·lusions de la vida. No se preocupe vostè, ja intentaré jo treure-li des del cap. Ai, doctor Dalmau, és tendra la criatura, li agrada lluir. No, això són tonteries. Li agraden les diversions. Fins i tot vol festejar. Col·laborar amb mi al laboratori? Que dic festejar? Ah, no, d'això sí que no. Ho sento, però no tinc temps. Per entreteniment. A veure, per això es vaig encarregar a vostès. Ah, sí. Ja li hem parlat. I ella? Ja li vam... Ella, a vostè moralment, li agrada moralment, sí. El considera, el respecta, l'admira, Però què? Però físicament... Què vol dir? En troba lleig? No, lleig no. El troba raret d'estructura, vull dir. No ho facin cas! La bellesa exterior és una mania de les dones. Jo li jure que no seré per a ella més que un col·lega! Naturalment. A més, així que acabi el darrer tom de l'obra que estic escrivint sobre les cèl·lules nervioses, li pense regalar. Jo crec que el millor exemplar que li puc donar és el primer tom de la meva obra. Quina satisfacció més gran. Vostè per a nosaltres des d'avui ja és com un fill. I quin fill? Un fill que es farà digne dels seus sogres, o no? Ai, que meravella. Però de boda li vol... Haurem de concretar la dote de la xica i... Bueno, això vostès s'apanyaran en la dota, a veure si volen que te ho fiqui jo. No, però de regal. De regal. L'amor fa intents d'entrar en esta atmosfera carregada i asfixiant i ha de lluitar amb totes les seues armes per poder triomfar. Bé, pues... Es pot entrar? Hola, Enric, tu per ací? Sí, jo per ací. Com anem, doña Gertrudis? Pues molt bé, Enric. I vostè? Jo, fisiològicament, bé, però psicològicament, com sempre. No l'entenc, però en fi, m'alegre igualment, sí senyor. Mire, el doctor Dalmau, Enric, Molt de gust. el fill d'un gran amic meu.
una eminència, un gran home, son pare volia dir. Vol dir que es dedica a alguna ciència? No, no, senyor. Jo em dedico a vendre automòbils. Sí, perquè l'única ciència que jo tinc és la de guanyar-me la vida. Ja veu vostè, és un nòmada, ha fet de tot. Nòmada? Vaya, esa paraula és nova, no me l'havia ensenyat a vostè quan era el seu alumne. Ah, però és que ha sigut alumne de vostè. Sí, senyor, de filosofia. Ui, Va ser per casualitat. I tant que per casualitat, sí. Vostè a que l'empenyo en ensenyar i jo a que l'empenyo en no aprendre. Per això és un ignorant. De segons què? Sí, senyor, de segons què? Perquè jo sé d'una cosa de la que vostès no saben gens. I de què saps tu? De viure. I que no aprenc en els llibres, no. Aprenc com s'ha d'aprendre. Vivint. vaja, no està mal. Expliqui'ns la teoria, home. No, si no és cap teoria, és pràctica. Sí, mire, jo no estudié res, això el senyor Tomàs ja ho sap. Si les puc anar a veure, vaig, i si no, les deixe córrer. Les estrelles les mire de lluny, les dones de prop, i si són guapes, més de prop. Si tots pensaren com tu, qui escriuria per als infeliços ixos que no saben res? No és qui ha de ser, home, vostès, els tenedors de llibres de la ciència. No faig a cas. No, sí, és un cas bonic. Sí, qualsevol dia li estudiaré el crani. Oh, sí. Examine-me'l quan li vinga bé, sí. Que trobarà un poquet de vent, però molt fresc. Mire, tinc un corrent d'aire que em va d'una orella a l'altra. El que m'entra per ací, me n'espera acá. M'agrada este aquí. És un cas bonic, pertany a una família que no la tinc gens classificada. A la família Reventos. Tu no escriuràs ningun llibre seriós, però et reproduiràs abundantment. Vull dir, tindràs molts xiquets. Sí, doncs si més bé el que tinc pensat, ja sé jo qui tindrà molts nets. Tu ets. I donaríem el que jo sóc. Jo es diré el que sóc. Sóc un home natural i molt senzill d'estudiar. El que passa és que anem escassellant tant els homes de veritat que a este pas, per a veure en un prompte, haurem d'anar als museus. I encara pensant com penses, com dimonis vens a les lectures. Tranquil, no t'escames, que no veus que no portes res per a llegir? Jo vinc ací, vinc només a llegir un llibre, però eixe no l'entendrien. A tu sí que no t'entenem. Cregues que si per mi fora et posaria règim científic. I què faria? Pues donar-te un tom de filosofia cada hora per a menjar. Ah, no, això no, per l'amor de Déu, que em rebentarien en 2 dies. No. Marcela! Vostè per ací? Dona, jo sempre estic per ací. I si no estic, em transporte, t'envia l'intel·lecte, que és el més hermoso que té l'home. Bravo per la flor. No està malament per a ser verbolari. Escolta, jove, jo no faig figures poètiques. Els homes com jo no tenim jardí. Ah, clar, tenen hort. Tenim hort botànic. Marcela, tu què li dius a l'hort botànic? Hola, Enric. També has vingut a la velada? Ah, clar, que no saps que no hi ha res en este món que em tempte més que les velades científiques. Víscera literària. Científica! Bé, fa igual. Per a mi la tentació és la mateixa. Engràcia? Engràcia? Sí, Retira aquests talls de pressa. altre cop de savis. Engràcia? Què vol dir això? Sí, senyor, dic altre cop de savis perquè poden tindre molts coneixements, però embruten molt. Calla! Doctor Dalmau, no em fas a cas, No, si també és un cas bonic esta dona, perquè ell... Ja comencem una altra vegada, no? Si a la fi hauré d'anar-me'n. Escolta, jove, no cal que expliques sí. Només t'acaba d'explicar com encara queden vestigis de dones de l'edat de pedra. De la meva edat no té que fer res. Jo tinc l'edat que tinc i dic el que pense.
i pense que vostès, els avis, fan olor de florit. Allà on van, porten la polilla darrere. Sí, senyora. A les cases que hi entren ja poden preparar la cànfora. Indocta! Inculta! Fora d'ací, gràcia! Immediatament! Ha dit que fem olor de florit. No t'enfades! No t'enfades! Són cervells de 400 grams. Què vols esperar més? Té raó. Voler ensenyar-li les novetats de la biblioteca al nostre amic, el doctor Dalmau. Molt bé, doctor Dalmau. Passa vostè, senyora Primera. Tu no vens? No, I aquí ha no. de vindre. També tens raó. No, jo em quede. Amb els llibres m'agrada fer com amb les dones. M'agrada llegir-los d'un en un. Si n'hi ha molts o moltes em maregen. Calla, que et poden sentir. No tingues por que senten res. Quan tenen l'obsessió dels llibres no tenen ni oïda, ni vista, ni tacte. Ai, mare, quina fàbrica de llandes. Marcela, casem-nos pronto i anem-nos d'ací a qualsevol lloc on no sàpien res de lletres. I com? Com? Amb automòbil a 200 km a l'hora? Que no saps quina intenció tenen? Què sé jo, de fer-te estudiar astronomia? No, de fer-me casar amb el senyor Dalmau. Home, se sabe i se cap, però que no veuen que si et cases amb ell començarà a fer experiments amb tu. Sí, però què he de fer? Com que què has de fer, dona? Doncs no casar-te. Això està clar, però tampoc em podré casar amb tu. Per què? Mira, Marcela, jo em guanyo la vida per a mi. Demà me la guanyaré també per a tu. I després demà per als que puguen vindre. Jo seré ric, sí senyor. Ho seré perquè tinc voluntat de ser-ho. I a més, si no ens deixen casar-nos, bote foc a la biblioteca i només et salvi a tu de l'incendi. Tinc tota la confiança en tu, però sense el permís dels pares, primer em moriria que seguir-te. No et preocupes, que jo els convenceré. Tu dis-me que em voldràs sempre i trencarem el cor a la ciència. Ja ho saps que sí. Perquè jo encara crec en el cor, I si no creguera, tu em faries creure. Calla, que venen les visites. L'escena amorosa és interrompuda per l'arribada d'un altre personatge. Este home és molt peculiar. No sap res, no porta llibres, no du res escrit. Ell és... Ara veurem. Buena vesprada. Moltes gràcies. Com estem des del dissabte? I els companys, que encara no han vingut? No tinga por, no tardaran. Com diu? Que no tinga por, que no tardaran. Bé, doncs assentem-nos i que vaig venir, no li pareix? Vostè qui és? Diga. Que vostè qui és? Un dels que ha de llegir? No. Jo sóc el que escolta. Sóc l'escoltador, comprens? El que diu? Home, l'escoltador. Algú ha d'escoltar quan els altres llegen, comprèn? I els altres què fan? No. Els altres són llegidors. I els que han de llegir no senten res. Esperant que acaben els altres, la pressa no els deixa sentir, comprèn? Què diu ara? Com? No, que com diu, que no l'he entès. Sí. La xica ho sap. Jo tinc la gran pràctica de no dormir-me quan llegen els altres. Fa 10 anys que m'assenten en esta butaca. Vostè veu este esclafat que n'hi ha, sí? Sí. Pues este esclafat l'ha fet jo per la senyoreta. Amb el meu bandero, comprèn? Ja és aguant, ja. Com diu? En té Que molt. ja és aguant, dic. No és aguant. És un vici. Li conte. Vaig anar durant 2 anys, cada dia, a veure jugar a la vida. Sense conèixer les cartes. I els jugadors ho sabien. Doncs, a pesar de tot, em consultaven. Així passa el mateix. De totes les coses que llitgen, les entén menys encara que jo. I ells també ho saben. I també em consulten. I és que, com vostè comprendrà, i veurà, jo tinc un parar molt seriós. Sí. Home, i com el que viu amb poca cosa no pot tindre vicis cars, m'he dedicat a escoltar, que és baratet. Però això sí, conèixer,
Comprèn? Molt, molt. Bé, doncs sentes vostè i que disfrute de la lectura. Ja me pareix que el sent per ell. Gràcies, vaig a sentar-me. Quin home més rar. Ara és doña Severa, dona sèria, espècimen superior, però evidentment molt estrany per estos temps. I se toca tot, se va quedar molt bé. Doña Severa, Senyora, avui ja tenim programa. Senten-se tots i començarem. Amb el seu permís. Bé, ja estan tots? Tinc que demanar-los disculpes si avui la velada és amena, perquè la velada la dedicarem a la pobra literatura. La literatura és un focus de microbiologia moral. És que el microbi existís a tot. El bitllet de banc també? També estreptococs. El microbi de la misèria. Doncs no estaria malament que m'enviara Déu una pesta d'eixos estreptococs. Conformes? De veritat. Tot conformes, sí senyor. Però senyors, que no estem en un congrés. Comença o no comença la sessió? Vostè la té d'obrir? Ah, és de veres. Bé. Doña Severa, li toca a vostè? Passa sí. És molt emocionant. Ens han dit que porta algo meravellós, meravellós. Començaré per un document del segle XIV. És una joia, un tresor que vaig trobar. L'obra té 400 pàgines. A mi m'agarraron una angoixa. Però les rates i els escarabats l'han estropejat més de 300. Llàstima d'aperitiu. L'obra diu així. On es fa memòria com ahir, a l'hora del vespre, vaig anar a la iglesia de Nostra Dona i vaig entrar en la gran nau. Tomàs, Gertrudis! Què passa? Veniu! Però què passa? No dius que estem llegint un document del segle XIV? És que arriba doña Júlia! També ha triat mal moment. Dona tenia que ser. Tens raó. Si volen que acabi, acabaré. Ui, no, doña Severa, no, tot el contrari. Ella és una dona molt culta. Ah, sí? Clar que sí, casada amb el meu germà. I clar, ell és autor dramàtic i sap el que és llegir i fins a escriure. Es posarà molt contenta. Doncs bé. Digui què passa. Val? Senyores, senyors, este és el gran moment. L'arribada a la casa d'un esclat de vida, d'amor, de llum, una corrent d'aire fresca, un remolí. Júlia! Gertrudis! Senyors, què tal, Tomàs? No m'esperaven avui, veritat? Pues no t'esperava. Però no facin compliments, prenguen seient. Moltes gràcies. Vinc entusiasmada del camí. Quina llum, quina glòria de verdor. Muntanyes, planes, boscos, de tot. M'haguera quedat a viure allí. Ja sé on viu. Terrenys calcàrics. Un bosc ple d'ombra i d'espessor. Un lloc per anar els enamorats. Ai, però no sé com poden estar així tancats entre la foscor i les mosques. Jo he anat alguna vegada a buscar coleòpters. Coleòpters? No és tu mal coleòpter. Amb les nòvies deus d'haver anat. Perquè supose que tens nòvia. Jo no em preocupe d'espècies inferiors.
Bebè, si t'agrada ser lliure així, tu t'ho perds. Perdone, senyora, però és que nosaltres no vivim al camp. Però van. Quan no tenim feina, però sempre en tenim. No deuen de tindre tanta quan els trobe així reunits. Perquè supose que no farà enganxer. No, no fem ganxet. Llegíem. Llegiu, dius? Però si he caigut en la glòria, he caigut en un paradís. Digue'm poesia i el tindran de parroquiana. Llegem. De poesia. Perdone, senyora, però nosaltres llegim coses serioses. Bé, la qüestió en el món és no avorrir-se. Les penes, eixes ja venen a soles. Té raó. I la missió dels poetes és cantar el goig, la vida, l'amor i totes les coses que animen i fan la vida més bonica. Molt ben dit, sí senyora, molt ben dit. És veritat! Jo estic sempre per a viure alegrement. Bé, Però nosaltres no som poetes. Exactament. i me dirà que no i que viuen seriosament? Clar que sí, senyora. Nosaltres no som poetes. Però com poden dir que viuen seriosament i no són poetes? No som poetes. Bé. No, nosaltres som... No riga, senyora. Què som? A veure... Nosaltres som... Som savis. Pobrets! Senyora, no riga. Que si no ho som, ho intentem. Jesús! A més, això que ha dit vostè dels versos, Sí. ho dicen per als xiquets. I respecte a l'amor, han decidit no parlar d'ell. Sí, això és clar. L'amor així és contraband. Però escolten, si no parlem mai de l'amor, en què passen el temps en aquest poble? Si és l'únic que mereix la pena. L'amor. Mire, podrà dir vostè tot el que vulga, però no ens convencerà. És inútil. Si valguera la pena, ja ho veurien. La primera dona que passara per ací, que fora una miqueta dona, faria un estropici terrible. Molt bé, molt ben dit. Un estropici que no quedaria ni un per a contar-ho. Això ni ha passat ni passarà, perquè sabem previndre. I com? Anar-nos-en abans del perill. Jo me'n vaig. Vostès es queden? Anem molt. Jo no n'he de ser vera. Ja tindrem temps de parlar amb la senyora i fins i tot de discutir. Faré una cosa, agarraré dades i trauré números i entonces parlarem i discutim. Jo no sé discutir sense dades. Ai, ja li donaré jo tantes dades com vostè vulgui. Això no es pot aguantar. Això és una malaltia. Ravi! Però senyor, i les lectures? Molt. Però... Quina dona, Però este què és senyor. això? Però què és això? Jesús, quins homes! Si no s'arriben a anar, em moro. Jo que he vingut així a distraure'm, i si no se'n van, te jure que em mor, Però, Júlia, què has vingut a fer Sí, així? ja ho sé, Gertrudis, que em dones les gràcies d'haver-te-los llevat de damunt. Pregunta-li a Marcela si no he fet bé d'espavilar-los. A ella i al seu nuvi. Eixe xicot no és el seu nuvi. Mira, Gertrudis, a mi em podràs discutir d'altres coses, però de mirades, entenc, es volen. Te dic que es volen. I fan bé de voler-se, són jovens. Júlia, què has vingut a fer així? Jo? A veure-vos i abraçar-vos. Engràcia, Aún tinc que portar la maleta. vine i triaràs el teu quarto. Bebé, dona'n el quarto que vulguis, però sobretot que tinga claror. Jo vinc per a respirar claror. Per així? Quina dona! Quin embolic que ens ha caigut en casa! Però si això no és una dona, això és una enciclopèdia de dona.
saps el que hem de fer? Fortificamos en documents, perquè si no els estamos derrotarà. Tanquemos a la biblioteca mentre ella estigui així, perquè això no es pot aguantar. ¿Tancarnos? ¿Qué vol dir tancarnos? Si vol guerra, tindrà guerra. Guerra psicològica. Pues la tindrà. Son les 5. Tant de temps de dormir. Ja m'ha entrat el mal del poble. Si tu ja l'has agafat, només en el temps que portes així, què tindria de fer jo? Marcela, sí? Se sent que somiava? Què sé jo? Somiava amb el teu nuvi? Quin honor per al doctor Dalmau. Calla, que això no és el teu nuvi. Jo somiava amb el bo, amb el teu, i somiava que fugiu en un automòbil blanc. I quin sospir més expressiu. Pobre doctor. Pobre doctor. I què fas? Broder. Ah? Saps que eres la dona més conformada que conec? I quin remei em queda? Pobra de mi. Ai, un altre sospiret? Quina enveja et tinc, Júlia. A mi? Per què? Perquè de qualsevol cosa tu fas alegria, tu ets feliç. I tu també ho seràs. Sí, però mentrestant m'avorrisc. Que t'avorrisses, dius? Als teus anys? Mira, Marcela, quan es té la cara bonica i el cor alegre, com tu el tens ara, la dona que diu que s'avorreix no té perdó. Quan s'està plena d'arrugues, encara. Però tu no em parlis d'arrugues, si tu no en tens cap. Tu saps per què no en tinc cap? Perquè em guarda molt bé el bon humor. El microbi del bon humor, com diria Plini. No em parles de microbis ni de savis. Si arriba a tindre fills, no es deixaré aprendre ni una lletra. Oh, Jesús, si ets el teu doctor. Ai, no em parles del doctor Dalmau. Ai, vinga, Marcela, no estigues trista. Mira't a l'espill. A la butxaca dus un espill? Sempre, filla, és un gran recurs. Un recurs? De què? Contra l'avorriment i contra tot el que sigui lleig. Mira, tu em mires a l'espillet, te veus guapa i se te'n va la tristesa. Jo no em trobo guapa. Ai, doncs ho ets. Si tens els colors del magraner, tronc, fulles i flors, què més vols? Jo voldria semblar-me a tu. Tu sempre ets guapa. Si camines,
Sembla que seguís el vestit. Si t'assentes, sembla que hagis nascut assentada. I jo no sé ni caminar. Sembla una campana. Ai, però això ho dius seriosament. A veure, vine que t'examine. Vine, Marcela. A veure, camina un poquet. Dona mitja volta, però no tan tiesa. A veure, 2 passes més. Recolza bé els talons a terra. Ai, sí? Molt bé. Sí, ho fas molt bé, Marcela. Marcela. Què? Que portes guinagües? Sí. Però quin disbarat. A veure, que te las llevaré yo de seguida. Què? Que sí, Què sí, fas? Marcela. Que això no pot ser, Però què me fas? Fora les guinagües. T'has tornat boja? Però lo estan... Però que no veus que et fan fer arrugues? Ja veu línia? A veure. Aplana't un poquet el vestit. Així, molt bé. I baixa't el coll. A veure si puc. Així, no, Marcela? Però si així estàs molt més guapa. I els teus cabells també els pujaré una miqueta per a tapar aquell llaç que tens ahí. Perquè tu, Marcela, ja eres una dona. No eres cap nena. Ai, sí. Molt bé. Sí? I ara només falta una flor. I seràs un ram de flors. Sí. No, eixa no, per l'amor de Déu, que Plini l'està estudiant. I què té eixa flor? No ho sé, diu que és una flor que té dents i no vol que la toquen. Bé, doncs collirem aquesta altra. Tampoc. Per què? Eixa l'està estudiant el doctor Dalmau. I què posa esta? Les genives? No, diu que té una mena de malaltia. Ai, Marcela, això no pareix un jardí. Sembla una clínica. Mira, els teus cabells la curaran. Vine que te ficaré. Així que fa més llum, te ficaré esta flor. Ai, Sina. I ara que estàs feta un braç de mar, digues la veritat. A qui t'agradaria veure? Què sé jo? Ui, què sé jo. I qui ho ha de saber més que tu? Que és que t'agrada sentir dir el seu nom? Aquí, a Enric? Clar que és Enric. Qui si no? T'agrada sentir dir Enric. No el burles. Veritat que el vols molt? Sí, el vull. I ell? Ell em vol a mi. Però, Marcela, si això és massa. Sembles sàvia, tu també? No ho soc perquè me resistís. Què creus? Que m'ha costat poc de no ser-ho? Fins i tot sé de llatí. Jesús! Però per Déu, no ho digues a ningú. No, tranquil·la. Que això de ser sàvia és una taca que després no te la lleve ningú. Vaig a replegar tot això. Sí? Que discreta que eres, Marcela. Mira què m'has fet, Mira què m'has fet. Mare, si la mare se Però si l'espera. estàs molt millor, però tu no ho veus que estàs molt millor. A veure, aquesta flor que t'ha quedat una miqueta baixeta. Ui, que se resistís. Mare, quan s'entera el meu germà, no vull ni pensar-ho. No te preocupes per Plini. Ai, sí. Ai, Sina. M'has ficat en un compromís. Espera't, que se sent alguna per ell. Se sent algú? Algú que està semblant? Espera! Què passa? És ell! Ah, coqueta! Ja ves que tinc bona alumna. Fica't, pot? Es pot entrar? Endavant, Enric, endavant. No ja s'ha vist a la vista, no? Entra sense temor, que d'on jo vinc
Els avis els tenim a dieta científica. Entreu. Respire, respire. Què passa? De què riuen? Rient de vostè. Ah, vaja, moltes gràcies. Que mires. Riem del seu mode de mirar. És que no té... Que Marcela està molt guapa, veritat? No, això ja ho he notat sempre, però és que avui ho està més que mai. Doncs, fixa't, Enric, que ja pense que és lletja. Com? T'has atrevit a pensar això? Això. I fins a dir que tenia por de no voler-te prou. Alto, alto, que la cosa es complica. Calla. Ja calla, ja. Però dona'm una reparació. Vinga, no sigues tonto, Enric. I jo que vinc amb un clau al cor de temor d'amar-te massa. Això no és veritat. Com que no és veritat? Què vols, que em torni a declarar? Doncs sí, senyora, ho puc dir en públic. Carai. Et vull més que Plini els seus microbis. Més que ton pare a Sant Schopenhauer, ese. I més que el doctor Dalmau a les plagues. Molt ben dit. Et vull a tota velocitat. Enric. Que no t'agradaran els versos? Que sí m'agraden. I xiquets, que poden entrar. És la nostra providència, Júlia. Vostè és més que la nostra providència. No tant, Enric. Només que sóc un cupid en faldilles. I si poguera ser tot això que tu dius? I per què no ha de ser? Perquè Plini està furiós. Està rabiós de saber què és volent. I que és a Plini d'amar, mira. No es rigues. I a més, si està rabiós, que es vacune. Mira, el que és important és convèncer els teus pares, ja està. Ja, però no et volen. Oh, quin parell de diccionaris. Enric? Perdona, era una figura. Vull dir, dos figures. Doncs deixeu-vos de figures que sent algú per ahí dins. Vés-te'n. Anar-me'n jo? Però què dius? Anar-me'n d'este paradís? Mai. Encara que hagi de passar sobre el cadàver del doctor Dalmau, jo no em mouré del teu costat. Em sent heroic. Està boig. Tu en tens la culpa. I Enric... Ordre, xiquets, ordre. Bona vesprada. Tu per ací? Sí, jo per ací que no em veus. Un poquet massa. Que et molesta. Quasi. Ui, pobre fill. Doncs tens molèstia per a estona. Potser hi haurà qui acabarà amb la molèstia. Ah, sí, qui Per Déu, Plini, no et fiques terrible, que així estem tots de bon humor. No veig el motiu. Que no has sigut mai alegre sense motiu? Ni amb motiu ni sense motiu. Adéu, funerària. Doncs, si no has sigut mai alegre sense motiu, tu no saps el que és l'alegria. I vostè ho sap una miqueta massa. Tots tenim la nostra ciència. Ahí la tens, la gran ciència. Depren, home, depren. Marcela, què vol dir això? Que s'estan burlant de mi? Jesús, quin esglai! Ja t'hem dit que estan tots molt alegres. Doncs jo no ho estic. Doncs pitjor per a tu, que no veus que fa una vesprada preciosa, deliciosa. Espaterrant. I quin cel, quin blau de cel. Quin blau sintètic de cel. Esplèndida. Prou, vos dic. Marcela, vine cap així. T'ha donat permís per acollir esta flor que portes al peu. He sigut jo. Mata, que tot m'ho mereix. Doncs ha fet molt mal en collir-la. Vostè sap que això és un exemplar únic de la família de les Solanes. Ui, pobra i desgraciada família. No em mates que es pot. Enverina. Això no es pot aguantar. Vostè no respeta ni a les plantes. Però vine, home de Déu. Em marejaria. Acosta't. Me'n vaig. Plini.
On pot estar millor una flor que sobre els cabells d'una dona? I què dius, que te'n vas? Però Plini, escolta, Plini, però si tot el que fem i que te diem és per el teu bé, per a dur-te per el bon camí. Vinga, home, riu un poquet, riu. Jo no ric. Riure no és de gent formal. Ai, doncs pitjor per a tu. Quan voldràs fer-ho, serà massa tard. Xics, anem nosaltres i deixem-nos estar a ell. Anem a riure per ahí. Júlia, on aneu? Hola i adeu. Me'n vaig. Però què passa, on aneu? Plini li explicarà. Ell té coneixements més fondos. Marcela. Vaig, en Júlia. Marcela, queda't. Qui me humana, tu? Bé, si em disculpen jo em retire, Bona vesprada. Però què està passant així? No és molt llarg de contar. Des de que esta dona, Qui és esta dona? des de que Júlia ha vingut a esta casa, així no es pot viure. Que no es pot viure, dic. Sí. Quan no canta, riu. I quan no, es burla de tot. Això és cert. I avui ha collit una flor de la família de les Solanes per a ficar-la en el moño d'esta, que es passa tot el dia mirant-se a l'espill. Això és fatalitat de la dona. I també tinc que dir-los que, protegida per ella, continua festejant amb Enric. Saps que és molt xafardent per a ser savi? He de ser-ho. Doncs jo l'estime i el vull. Res d'enrics ni coses ínfimes. Pensa en el doctor Dalmau que prompte vindrà. Sigues amable amb ell i que no faci com tots els dies. No, papá, no me vas a tragar, no, jo no el vull. Ja sé que la vida és molt trista, filla meua. No el vull i no el vull. Pues habràs de tragar-te per força. Que no el vol vostè. Sí, filla, encara que siga funest, tinc la fatalitat de voler. Fins i tot vull ta mare, després de 30 anys de pau domèstica. Que vol voler vostè, desgraciada. Ho evitaré tot el que puga, filla meua. Doncs el doctor Dalmau ho seré. Pues ho seràs i s'ha acabat, perquè tu no ets una xica qualsevol. La filla d'uns catedràtics no pot fer un casament d'ignorància. T'has enterat? Sí, senyora, sí. La tia Júlia diu que sí. Ho veuen? Ho veus, optimista? Gertrudis, no m'ofengues, tu tens la culpa de que vinguera. Però, perquè no em podia imaginar que fos tan desbaratada com és. M'estime sentir-la d'ella. Què dius? Que si hasta així l'han de suportar en Ai, paciència. jo no, a mi ja més s'està acabant la corda. Prou, que esteu ja massa nerviosos. Mira, Plini, fet i fet, les dones no són més que éssers inferiors. Tu, Marcela, a creure ta mare. Tu, Gertrudis, a creure'm a mi. I jo no a creure a ningú. Escolta, Teat! Ui, endavant, doctor Dalmau. Passi. Marcela! Ara torne. Marcela! On va, Marcela? L'han cridat, el doctor Dalmau. Sempre que arriba jo l'han cridada. Si no fora, perquè no pot ser. Fins creuria que sóc un estol per a ella. Un estop, no diga vostè barbaritats. Si l'haguera sentida fa un moment, Ja, però si no la pot sentir mai, i vostè fa cas d'això, joventut. em faig i faig. No ho faig com a observador, però com a pretendent, crec que sí. Marcela, Marcela està molt guapa. I d'això fa cas. No confonguem el teorema, Plini. El faig i no el faig. Però dic jo, ja que ens hem de casar, millor fer-lo amb una dona guapa que amb una dona
irregular. A més, el que la dona, si és guapa, no està gesmanament per al marit. Els del meu pare i segon Tomàs. Jo en això de dona guapa no tinc massa experiència. Gràcies, Tomàs. Home, jo comprenc que una dona de bones proporcions és un monstre. Però un monstre que no repugna. Té vostè raó, no repugna gens. O veu en el que deia, esta Júlia s'ha pervertit. Veges, també està de proporcionada Júlia. Que no. És la veritat. Júlia és un cas d'atractius ètics que té unes línies fisiològiques que tirarien per terra les teories més castes. Vostè? Fins vostè diu això, doctor Dalmau? No, si ja li diria jo a este pingüí. Si esta dona no se va, si tenim un focus terrible. Sí, senyor. Pot dir? Clar que sí. Es pot entrar. Què? Sí, es pot entrar. Endavant, doña Severa, endavant. No està. Ve vostè a punt. Però estem segurs. Sí. Com? Com segurs? Vull dir que estan a soles. Ui, Tant com a soles, així està el doctor Dalmau, està Gertrudis i està Plini. Però vostès són gent de pau. Vull dir la forastera. Però estiguen tranquils que ha eixit. Ha eixit. Però no pot ser lluny, eh? Què diu? Senten? Senten l'olor que deixa el sopàs? Però... Olor de tentació. Estos perfums que porten algunes dones venen de la mà del dimoni. Nosaltres no creiem en el dimoni. Ah? Doncs fan molt mal, de no creure. Sobretot tenint-lo així, a casa, Si és... en forma de dona. Si és el que jo li estava dient a Tomàs, tenim la tentació a domicili. Aquesta dona és un perill per a vostès, per a la població i fins per als que tenim conviccions. Sí. Quan va per el carrer o per allà per on siga, s'alça el vestit d'una manera i porta les calces transparents. Doña Severa! Transparents. Sí, senyora, transparents i ben transparents. I quan jo, que ja em coneixen, figúrense vostè lo que s'hauran fijat els homes. Mare de Déu. Ai, Déu meu, si esta casa que sempre havia sigut un oasi, esta Júlia ha vingut a destruir-ho tot. Sí, senyora, sí. I a més, figúrense esta dona, quines costums que té, Totes les vesprades... Ai, bona vesprada. Ah, un altre. Endavant, don Pasqual. Vale. Ben sufocat. Sufocat, ja se li veu ja. Ja sabem aviat qui ha vist. No es parla més. Sí, senyora, sí. L'ha trobada per ahí fora amb una ombrella roja que allò és una provocació. Ombrella? Ronya? Sombrilla? ¿Qué ombrella? A lo que fa ombra. A su modo de mirar, de riure, d'ensenyar els llavis, d'ensenyar les dents, d'ensenyar les calces. Molt bé, molt bé. Les calces? Sí, senyora, com no l'he de veure? Vostès no s'han fijat si porta la falda molt curta. I a més, esta senyora té uns costums, com anava a dir abans, que totes les vesprades he descobert que va banyar-se al riu. No ho digui. Dona, jo això no ho trobo gens malament. I vaig dir-hi, és una qüestió d'higiene. Home, però es podria practicar més decentment. Clar. Jo tinc el costum de tota la vida d'anar a sentar-me una bona estona a la vora del riu. Comprens? Sí, clar que sí. Llegint Horaci. Llegint Horaci o no llegint-lo, perquè un dia lleig i un altre medita, però des que va esta senyora No pot anar. Sí, jo crec que vaig. Però no medite.
Vaja, que llàstima em donen. Vostès, els homes de la serena experiència, de la edat madura, i en canvi, així estic jo, a la meva edat, que la tinc en casa, i així em tenen. Ui, ja si ens a tots. No tenen vergonya de donar-li importància a una dona quan tots sabem lo que és una dona. Ai, jo no ho sé. Una descendenta del mico. Un sistema nerviós amb la pell de color de rosa. Però quina pell! Més fatal, volia dir. Sí, és el que estava jo dient abans. És el que estava jo dient abans. Ve a destruir-ho tot. Sí, senyor, sí. Esta dona és funesta. Home, tan confunesta. I fins i tot saben vostès, la seguissin homes que feia més de 4 anys que no sortien de casa. I tu què dius, desventurat? Jo, el que ja t'he dit abans, que tu tens la culpa de que vingueras. Però si és la dona del meu germà. Inconvenient de tindre família. Té raó. La família és una institució que té que desaparèixer. Però què dius, Plini? Jesús, lliurant aquesta pertorbadora. Sí, però qui li diu? Ui, que li ho digui al xic. Això, ell ho podria fer, sí. Sí, Plini, tu. Estiguen tranquils. Jo li ho diré. Molt bé. Plini, no t'excites. El bon filòsof no ha de perdre mai el seu domini, comprens? Estic tranquil i només li diré el que li haig de dir. Molt bé. Sí? Millor, jo em sacrificaré per la població, per la casa i per la ciència. Molt bé. Que Déu us ajude. Hola. Però amb molta diplomàcia, en molta diplomàcia. Bona vesprada. On és Marcela? No sé, no sé on està. Però com és que hi ha tanta gent per al carrer? Gràcies, vés a veure què és. Vinga. Figuren-se que anava a prendre el bany, però per el camí m'he trobat amb tota aquesta gent que no m'han deixat anar. Venen a parlar-la en comissió. Venen a demanar-li consell. I a Quebec tan raro, no? Pues la joventut de Vilatrista, a veure el favor que vostè dispensa... I res de discursos. Bueno, pues volen donar un ball al casino i volen que fixi la data. Això serà una miqueta difícil. Bueno. El dimarts. Preguntaré si es va bé. Ui, per a ballar tots els dies són bons. Sí, molt bé, senyora. És que volen alguna cosa més. I? Volen organitzar un cotilló i que vostè el dirigisca. I per què no? El seu marit és el president del casino, veritat, doña Severa? Sí, senyora. El president honorari. La gresca que anem a Marcela. Per suport, el seu marit tindrà que ballar amb mi. No, senyora! El meu marit se'ls balla amb mi. Sí, senyora, doña Severa, ens ho podríem fer. Hi ha d'espectacles que reviuen al personal, veritat, ja se verà? Pasqual! Plini, és que hi ha de... Plini! Una determinació! Plini! Tranquils, deixen-me fer. Però amb paciència, Bé, Vosaltres molt jo crec que estem en bones mans. Oh, quedem així. I quins joves més amables. Pot estar orgullosa, doña Severa, dels socis del seu casino. Molt! Què passa? Què se'n va? Pues sí, senyora, sí, senyora. Gertrudis? Però...
Don Pasqual també se'n va a vostè? Sí, senyora. Que si se'n va a vostè, don Pasqual? Sí, senyora, sí, jo també, que tinc... Vaja, està vist que això ve a ser com una conjura. I tu? No te'n vas? No. Jo em quede. Doncs m'alegre. Així m'explicaràs per què s'han anat els altres. Quan vostè vulga. És dir, que hi ha una explicació? Doncs, comence quan vulgui. No es riga, senyora. De modo que hauré de començar jo. Que no em riga? Perquè no és cosa de risa. Jo sempre parle seriosament. Jesús! Senyora, Molt bé. senyora, Això ja ho has dit. Tira endavant i no tingues por. jo no en tinc mai de por. Bravo! Dona'm la mà. Ah, no? Doncs pitjor per a tu. No hi ha manera de parlar amb vostè seriosament. Però que no veus que lo seriosament me... Ui, perdó. Que lo seriosament teu volia dir. A mi em fa riure. Amb vostè no es pot parlar. Ets el primer home que m'ho diu. I vostè és la primera Què dona. passa, Plini? Però no t'espantes. No t'espantes de mirar-me que no sóc cap tesí desagradable. Faci'm el favor de no apropar-se. Què fas, per veritat? Però, Plini, que t'has enfadat? Plini, home, vinga, que no val la pena. Vinga, queda't. Queda't a parlar tan seriosament com tu vulguis, sí? Vinga, vine. Com si estiguérem a l'acadèmia, val? Ai, sí. Si jo ja sé el que és portar un discurs dins i no poder-lo pronunciar. Vinga, queda't i comença. Comença, home! Anava a dir... Sempre anaves a dir i no dius mai res. Què vols, que t'ho digui jo el que anaves a dir? Doncs escolta, que ara t'ho diré. Capítol de càrrecs. Vas bé? Sí, senyora. Capítol de càrrec. Que tenim un malalt en el poble i que el meu modo de riure es desperta. Capítol de censures. Ja veus, Plini, ja veus que me'l sé de memòria, però el que voldria és que m'ho digueres tu. Senyora, Molt bé, ja ho has dit. senyora, Mira, tira endavant. Júlia, Molt bé, Júlia. Així no m'agrada. T'has donat compte que m'agrada que me diguin Júlia. A veure, dime-ho tu. Digues. Júlia, Júlia. Amb una miqueta més de dolor, home. Júlia, Ja ves que fas grans progressos. I ara parlant de tu. Ets l'únic de la família que no ho fas. això mai! Ui, bé, home, això mai. Mira, si ens he de posar seriosos, deixeu-no córrer. Vinga, continua el que me n'anaves a dir. Això era una casa tranquil·la, una casa sèria, Massa. que repartíem el temps entre l'estudi. I l'avorriment. No, senyora! Júlia. Júlia, Molt bé. Continua. i de què em serviria continuar? Som de dos mons molt distints, nosaltres dos. O sigui, que ja et desanimes? Bé. Doncs deixa'm prendre la paraula a mi.
Mira, Plini, tu vius de teories i això no pot ser. Al món s'ha de viure de vida, d'amor. Sí, no t'espantes. D'amor. Tu també estàs enamorat. S'està sempre enamorat, Plini. Quan no dels ulls d'una dona, de teories lletges i seques. Jo amb les teories en tinc prou. Doncs tanca't al laboratori i les cries com si foren conills. Això ho diu per Marcela. Per Marcela, per mi i per tots. Quin dret tens, per molt savi que sigues, de dir-li a Marcela no ames? O de dir-me a mi no rigues? I això suposant que eres feliç. Jo no necessite l'amor per a ser feliç. I qui te'l fa anomenar, l'amor? Les seues paraules. Les teues ganes. Jo em dec a la ciència. Vaja, home. Encara que es riga, treballe per a la humanitat. Fica-ho en lletres grans, això de la humanitat. Jo inventaré, descobriré. I de què et servirà, infeliç, si mai t'han donat una abraçada? Vostè tot ho porta al mateix lloc. La terra és redona, fill meu. Mira'm, Plini, no pergues la joventut, que no torna. Obri els ulls, mira la bellesa del món, mira els anys, sobretot, que passen ràpid i no tornen. Alegra't, fes una bogeria i sigues feliç. Ja ho soc. M'alegre, però... Li dic que ho soc. O dubte. Quan et despertes al matí i veus la claror que va entrant per les finestres del teu quarto, no et pega un salt del cor de pensar un altre dia que vaig a viure. No sé si mai de casa, cantant i a punt d'atravessar amb la mirada els primers ulls de dona que passen. I us heu ficat a riure com a bojos, sense tindre ganes de riure? No has llegit mai versos sota una ombra? No has tingut mai, en les nits d'agost, una nòvia que t'hagi dit en vos, Plini? Ai, pobre Plini, si no has tingut res d'això, tu no saps el que és la vida. No sé què contestar-li, francament. Però que seriosos us hem posat. Què penses? Que no dius res, Plini? Plini, però no et fiques així, home. Plini, és dir, que no hem de fer les paus? Te'n vas i no fem les paus? Mai he volgut fer-li la guerra. Mai he volgut fer-li la guerra. Savi, més que savi. Quan se fan les paus, s'ha de somriure. Ai, sí, home. Em promet que també riuràs de tant en tant? I que t'enamoraràs abans d'una setmana? El que calla dona la raó, eh? Vinga, Plini, no et fiques roig de mirar-me. Ai, sí, ai, sí. Visca l'alegria! Doctor Dalmau? Què ve? A vigilar a Plini? Doncs així el té, amb salut i quasi convertit. No és tan feroç el lleu com el pinten, veritat? Senyora, jo mai... Ui, què veig per ahí darrere? Que van arribant els reforços? Doncs, que sàpiguen vostès que els dos han fet tard. Adeu. Senyora, Això? Què ha dit? no ho sé, però...
passat. Això penseu jo també. Què diu? Què diu? No res. Per lo que tinc entès, que Plini rendeix. Que el rendisses, diu? Eixe! Això és veritat, Plini? Digui'm. Mare, no sé. Però que tu què li has dit? Això que li has dit? Res, no li ha dit res. I doncs què ha passat? Què ha passat? Això, què ha passat? Què ha passat? No ho sé, deixa'm estar. Plini! Plini, però què passa així? I vostès, què fan que no van a combatre-la? Jo he cantat que va trepitjar. No, senyora, no. Ai, senyor, això ja no són savis, això són homes. Bona vesprada, ja anem. Passa, Enric, que no entres? No puc. Només volia veure un momentet. Tinc un negoci entre les mans. Que si m'hi ve esta mateixa nit, vindré a buscar-te, sí. No te'n vagis, home. És que tia Júlia se'n va estar vesprada. Com que se'n va estar vesprada? No pot ser. Sense deixar-nos casats. No, això no pot ser. No. M'agradaria que serà tot arreglat, però m'agradaria que estigueres tu també. Està bé, en quin tren se'n va? En el de les 7? Sí, en ese. Molt bé, doncs no et preocupes, que tornaré a temps. Encara conmigo? Ui, prepara't per a rebre visites. Sí? De qui? Doña Severa i don Pasqual. I que entre, però que se quede fer una fotogràfica. A que parlen Venen molt mudats. Bé, jo me'n vaig, que ja arriben. Adéu. Ai, Bé, espera. Però digues, a on vas amb tanta ai, pressa? ja t'ho he dit, bonica, he d'anar-me'n. Adéu. Adéu, Enric! Que tingues molta sort! I torna pronte! Sí que me vol. La quietud d'estos temps ja s'ha acabat. Abans de vindre Júlia, així, a la casa, només venien savis amb ulleres. I ara venen amb uns ulls que eixeixen del cap. Tot el món vol veure a Júlia. Tot el món va darrere de Júlia. I jo també la vull. Ho he visto. Y te he de dir, alegre moltíssim. Sí? Clar que sí. Que contenta estic. Sí? Eres feliç? Molt feliç. Molt bé. Sí que m'alegre. Marcel, vostè espera així?
Arriben molt pront avui i encara no és hora de sessió. És que avui ens hem avançat. Per vostè. Per mi, diu? Sí, senyora, per vostè. I a què dec tan gran honor? Li venim a dur un xicotet present. La meva obra capital, encara que modesta, sobre la influència de les croades amb estudis comparatius. Ah, doncs moltes gràcies. És tot degut a les seues qualitats... Morals. Morals, sí. Cultural. Em confonen, senyors. No. Si és que, mire, vostè ha dut una influència estètica a la nostra població que recordarem durant molts anys. Molts anys no pot ser. Sí, Ah, sí? Sí, senyora, sí, molts anys. Vostè ha vingut a descobrir sensacions desconegudes. Ha transformat els nostres costums. I ens ha fet veure horitzons que no podíem ni sospitar-los. Doncs sí que ho sent. No. Si no ho ha de sentir. Si estem contents. Sí. Ah. Si és que ens ha rejovenit. Sí. Jo faig l'estiu de Sant Martí. Mire, jo em sento reviscolada. Molt bé. Vaig a sentar-me per escoltar. Encara no és l'hora, don Pasqual. No li fa. Vostè digue'm el que haig de dir, jo estic igual. Què ho diu amb segona intenció, vostè, això? Senyora, no. Però no discutisquen, senyors, per tan poca cosa. Passen a la biblioteca, que crec que els seus amics ja els esperen. Ah, sí? Sí. Senyora. Fins després. I vostè, escoltar, que avui crec que la sessió serà interessant. Ai, senyora, si jo poguera parlar, cregue'm, no escoltaria. Però, què tinc que fer? Pobrets! A Júlia, saludable meliflua musa de l'alegria en esta històrica urus. L'autor. Pobrets. Es pot enterar? És ell. Fins després. Ho ha vist? I què? Que vostè no ho ha vist, senyora? O què ha passat? No he vist res. Que Marcela fuig de mi. I què ha de fugir? Es retira? Ja, però es retira amb tanta insistència que ja es comença a sospitar una cosa. Que Marcela no m'aprecia. Ui, naturalment. Naturalment que no m'aprecia. No, naturalment que vostè ho sospite. Què vol dir? Que vostè ja ho sospitava. Ai, deixa-ho córrer, doctor Dalmau. I quin ram més bonic que porta? Si vostè vol admetre... No dec. Et pot admetre sense escrúpols. Ai, doctor, mira, és que no pense que el portarà per a mi. Bueno, accidentalment no, per què negar-ho? Però essencialment podria dir-se que sí. I com pot ser, això? Doncs perquè... Si li tinc que dir la veritat, abans de conèixer-la vostè, no mai se m'haguera ocorrit portar-li cap ram de flor a ningú. Ui, i que bé que ho filosofen tots els savis. No és filosofia, és lògica. Què diu ara? Prenga-les, són per vostè. Ui, doncs, moltes gràcies. Són molt boniques. Sí, senyora. Ai, i fan molt bona olor. Clar que sí, com quasi totes les carofilers. Doncs, gràcies. De res. Doctor? Sí. Així que vostè havia sospitat
de Marcel. Ai, deixa-ho córrer, doctor. Ja, però és que m'està donant unes proves inequívoques d'una certa adversió. Que la veritat em molesta. I un home del seu valer fa cas d'eixes tonteries? No en faig, però tanta desviació... Hombre. Doncs coneixent com coneix eixa desviació, no es case. Però com? No casant-se. Marcela no és la dona que un home com vostè necessita. Com més la conec, més se'n convenç. Marcela és ignorant. No, no ho crega. Marcela sap, li dic que sap. I què és el que sap? 4 tonteries de res? Ha tingut ella alguna conversa sobre cèl·lules? Què cèl·lules? Les cèl·lules nervioses, doctor? Ah, no, segur que no. I sap una sola paraula sobre l'estructura del cervell? No, segur que no. I doncs, què pot esperar d'una dona que no sàpiga de fisiologia ni de cèl·lules? Vostè el que necessita és una altra cosa, doctor. Però, doctor, però què fa? Senyora, s'ha enfadat? Ai, que horror! Naturalment que m'he enfadat. Tranquil·la, no es preocupes, que vostè no es pot fer idea. És un cas d'atracció i... Mira que em torna a enfadar, eh? No, tranquil·la. I aquelles teories sobre la dona? Continue professant-les. Ui, ja ho veig. Verà vostè, renegue de les dones en plural, però en singular i en particular. Ai, don Déu. Però fins a sospirar t'ha arribat a prendre. Sí, senyora, sí, fins a sospirar. Hola, Plini. Tens Volcán ficat? El papá está a la biblioteca. Ah, doncs vaig a veure què vol. No vull fer-lo esperar. Senyora, als seus peus, senyora. Adéu, doctor. Adéu. Júlia, no se'n vaja. Com? Dic que no se'n vaja, que es quede. Però és que he d'anar a tancar les maletes. Les maletes, diu? Sí? Que no saps que me'n vaig esta vesprada? Ai de mi. Però què dius? ¿Qué hay de mí, dic? Júlia, no se'n vaja d'esta casa. Però que t'has tornat boig? No es riga de mi. Ai, tu ho diràs? Doncs la vull. Sí, la vull. Doncs m'alegre. Però a mi sa sang freda se ho pren. I què vols que faça? Vull que també me vulga vostè a mi. Em sorprens? S'atrevirà a dir-me que no ho sabia, que no ho sospitava, que no havia notat res. Realment sí que havia notat una cosa. Ho veu? Que deus de fer col·lecció de guants i de mocadors. Perquè tots els que he perdut esta setmana me dona compte que els tens tu. I això no li ha demostrat res? Tratant-se de tu, no gran cosa. Un home de ciència sempre col·lecciona coses. No parlem ara de ciència. No parlem. No es vinga a burlar d'un amor que té vostè la culpa. Jo? Vostè em va dir, enamora't, Plini. Però no de mi. Però em permetrà que li digui que la elecció és lliure. Però és que jo no sóc lliure. Per què? Ui, pregunta-li al meu marit. El seu marit en este assumpte no compta. Home, Plini. Ai,
Això va en opinions, eh? La seua... Mira, no em facis riure. I per què no m'ha de voler? Jo no puc viure si no em vol. El amor és lliure i ha de ser-ho sempre. Mira, Plini, això ja és massa. Perquè viu en un món convencional ple d'hipocresies i mentires. Bo, quedem així i bona vesprada. Júlia! La vull amb tota l'ànima i no trobe paraules per a dir-li. Doncs no m'has de voler. La vull sense voler amar-la. Plini, què tens? Plini, què et passa? Alça el cap. Sigues home. Doncs sí que veig que m'he lluït. T'he volgut ensenyar el que és l'alegria i et costen llàgrimes. Escolta'm, Plini, jo no sóc sàvia com tu, però escolta'm. Si és per a dir-me això, no la vull escoltar. Però jo la vull parlar. Tu et figures que em vols, però no és a mi a qui vols. Que no és vostè, diu. No, és a l'amor. És el mateix. No, jo no sóc més que la que t'has trobat quan t'ha entrat la fan de mar. No. Serà una pena molt gran que em durarà tota la vida. No, Plini. Serà una melancolia molt dolça per a contar a la primera núvia que tingues. No tindré mai nòvia. Ui, nòvies! Mai! Jo et promet que això no és amor. Doncs què és? I què sé jo, són ganes d'enamorar-se. Que trista és la vida. I què ha de ser trista la vida? No és ni per als tontos. Figura't per a tu que saps tant i que ames tant la ciència. Maleïda ciència! Alto ahí! No et permet que digues això. Ara és vostè la que la vol defensar? Sí, jo no m'he burlat mai de la ciència. M'he burlat de la cara lletja que li feu posar els avis. Per a tu tingues el cor alegre i tingues els ulls oberts a tota la bellesa del món. I després, vinga la ciència. Però abans, Plini, tingues alegria i carinyo. Que el laboratori ve més a gust entre besos i somriures. Escolta'm, Què? senyora Júlia. Júlia, Això. quan estarà vostè en sa casa se recordarà de mi? Clar que sí, Plini. Clar que sí. I no es riurà de mi al recordar-se? Ui, tu no saps. Lo que agraïm les dones, tot el carinyo que trobem per el món. Júlia, No me'n riuré. Però menys calor. Guarda'l per a la primera amor que tingues. Sí? Ja està! Ja... Què, Ja està? Què Ja passa? està fet? Què passa? Doncs, que porti una novetat. Dies d'eixes que cal donar-se per entregues perquè ningú caigui a l'esquena. Digues, no ens tingues en angúnia. Doncs que acaben de fer-me soci d'una casa d'automòbils de les més importants del món. Sí? Sí, i que quasi ja soc ric. Perquè com que ho seré, doncs és com si ja ho fora. I que haurem de viatjar i que no sentirem mai més llatí, perquè el que tu saps te'l prohibiré. I que per fi eixirem d'esta ciutat que sembla un cementeri. I que ja tinc independència per a fugir amb tu d'este planter de savis floreros. Però no vos dic que no tindreu que fugir. Vos casareu
a les bones. Doncs molt millor, menys gasto de gasolina. Però això sí, hem d'anar de pressa, que jo no puc perdre el temps. Ai, visca la vida! Visca doña Júlia! Visca tu i visca jo! Visca! Què són aquestes expansions? Que estem molt contents, Tomàs. Sí, molt contents, papà. Malo. L'alegria porta tristor. I tu també estaràs amb nosaltres. No endivines el motiu? M'estimaria més no endivinar-lo. Doncs faries molt malament, perquè et privaries de l'alegria de veure't a la teva filla feliç. I tu penses que casant-te seràs feliç? Això és segons en qui una es casa, papà. Bravo, bravo! I tu supon que seràs l'altre. Sí, senyor. Soc jo, sí, senyor. Vull que sàpiga que sabré fer-la feliç. Jo no dic res, però... I ta mare, què dirà? Sa mare dirà que sí. Però jo no vull estar davant quan ho diga. Tranquil, tu deixa'm parlar a mi, que jo deixaré tot arreglat. Gertrudis! Gertrudis! Vaigan Platón, i quin jaleo! Doctor! Isquen! Isquen! Sí? Passen, que vull faré jo la sessió. Ah, vaig a sentar-me. Vostè, doña Júlia? Quina sorpresa vos tenia presentar, que vostè escriu. Oh, no, jo no escric. Jo dicte. Què vol dir este discurs? Prengue'n seient, que vaig a obrir la sessió. Gràcies, gràcies. Per si no m'has sentit. Què vol dir este discurs? El que ja pots imaginar. Que demane consentiment per a casar els meus dos protegits. Bravo, I bravo, que ho bravo. demane acadèmicament. Aquestes coses no es tracten d'este modo. La xica ja està compromesa. Amb qui? Amb el doctor Dalmau? Naturalment. Té vostè la paraula, doctor Dalmau? Vean vostès. Entre Marcela i el que parla hi havia mediat alguna cosa. Per una banda estava la meua aspiració i per una altra la seva desviació. Sí que és cert que jo volia i la meva pretensió era fer-la la meva col·laboradora al laboratori i en la meva vida, però sí que comprenc i entenc que casar-se amb Enric no està gens... Cero, tot el contrari, home. Primi, Sí, jo també. L'amor és per a la joventut. però quin microbi ha entrat a esta casa? El microbi. I no l'has ensenyat a riure. I que mai se t'ha ocorregut portar-li una flor allà on treballa el teu marit per endolcir-li la vida. Oh, I a mi me vols donar tu lliçons de viure? Naturalment que te'n vull donar. Si en vegada de tindre's així tancats, els hagueres tret a respirar vida. No tindrien esta cara de pena. Però és que no diuen res a lo que ella parle. No li contesten a res de lo que diu. Però i què han de dir? Si m'abraçarien, si m'operen. Però si quan jo me'n vaig a d'esta casa, això serà una vall de llàgrimes. Perquè eres una coqueta. Per lo que tu n'has sabut ser. Vés-te'n d'ací! Tranquil·la, que ja me'n vaig. El cotxe m'està esperant fora. No m'enyoren. No m'enyoren, però pensen en mi alguna vegada. Tomàs. Sí. Marcela. Moltes gràcies. Gràcies, Júlia. Gràcies. Doña Severa. Doctor. Que no vol que l'acompanyi? Tranquil, no me falta, doctor. Doctor. Don Pasqual. Gràcies per tot.
Júlia. ¿Y tú? Es lo que tenías preparada esta retirada gloriosa. Vés-te'n, en nom de Déu. Alegria! Alegria! Sempre alegria! I ja, doctor Dalmau? Ja? I ja, doctor Dalmau? I ja! Demà, senyora! Demà!